Amb cartells com aquest, l'Ajuntament de Manacor recorda que les platges del municipi són espais públics no aptes per a cans. L'incompliment constant de la normativa per part dels propietaris ha obligat a informar de manera més visible de l'ordenança. Les tasses de Sillot i Porto Cristo ja estan posades i les altres, que a la Mandia, que a l'Anguila, s'aniran posant durant aquests dies, però ja vos dic, simplement és ressenyalar més ampli una cosa que ja està posat. Manacor no disposa de cap zona de bany habilitada per animals i tampoc té cap projecte per crear-ne una. Nosaltres el que tenim és que tenim una ISO de qualitat a les plages i en aquestes ISOs no poden compartir les dues coses. No poden tenir una platja amb una ISO de qualitat per porinats animals i, clar, hem de triar. I triem la qualitat de les nostres plages. Les sancions per portar els cans a lloure o fermats per la platja o no retirar els excrements arriben als 3.000 euros. Els propietaris de cans pensen que paguen juts per pecadors i que s'hauria de flexibilitzar la normativa. També els propietaris de cans han d'assumir una part de responsabilitat en el sentit que n'hi ha molts que no recogeixen tots els excrements que fan els seus animals. I és com sempre, al final, per culpa d'un parell, pues, està mal vist, perquè efectivament està ple de merda la platja, és un fet. Els cartells s'han col·locat a les platges urbanes, però la prohibició també s'estén a les platges verges de tot el litoral manacorí.